Avui a Barça TV assistirem a la quinzena trobada de l'agrupació Barça Jugadors, que fa poquet ha canviat de nom, però que fa molts anys que existeix. Concretament, a què es dedica? Avui ho coneixerem. En aquesta edició, la quinzena, com us deia, que aquest any li ha tocat a Figueres i que durant tota una setmana ha fet barcelonisme. Però com han fet barcelonisme? Tranquils, avui ho sabrem i ho descobrirem tot. Riera Ordeig ha patrocinat aquest espai.